illa perduda creix una planta de dama de nit. Les nits de lluna vermella, quan la planta floreix, s'obre l'entrada a una cova. La cova de les ànimes. Tu per què hi vas? Vaig a fer un estudi de la flora i la fauna. No pots deixar que aquesta feina t'obsessioni. I què he de fer? Qui és la Maria? La meva dona. Creus que ella sabia el que passava aquí? Ella creia que sí. Floreix les nits de lluna vermella.